Milers de rubinencs reben les notícies més importants de rubitv.cat al seu mòbil. I tu? Encara no? És molt fàcil i és gratuït. Apunta't ara! La banderola amb la imatge del candidat d'Esquerra Xavier Corbera, que es troba al solar del Centre Democràtic Republicà, va ser arrencada la nit del dilluns per segona vegada en un mes. La pancarta arrencada es trobava penjada a l'interior del solar a una altura d'entre 3 i 5 metres de terra i fa més de 4 metres de llarg. És per aquest motiu que els membres de la formació asseguren que ha estat un acte vandàlic fet de nit i premeditat i lamenten l'acció. Malauradament, i com ja comença a ser costum, no només a Rubí, sinó en general a tot el país, hi ha persones que entenen que la seva manera de manifestar la seva llibertat d'expressió consisteix bàsicament en coartar la de la resta de la ciutadania. Hem vist molts exemples de persones que consisteixen o que creuen que la seva manera d'expressar les seves idees ha de consistir en arrencar llaços grocs, en arrencar pòsters, en boicotejar actes. Doncs sembla que malauradament aquí a Rubí s'està imposant aquesta mateixa tendència. El solar és un espai que Esquerra cedeix habitualment a diverses entitats locals i que durant els últims dies amb les festes nadalenques l'ha utilitzat l'Ajuntament. Així doncs, el partit ha demanat a l'agrupació municipal que obri una investigació per aclarir la situació i es faci càrrec del cost de la lona, a més de posar una denúncia als Mossos d'Esquadra. Tot i això, Esquerra Republicana segueix defensant la llibertat d'expressió. Malgrat que patim aquests atacs, això vol dir que hi ha algú que realment té por, perquè la probabilitat de que Esquerra Republicana guanyi les eleccions del 2019, aquest maig, doncs són reals i això la gent ho coneix, se sap, ho coneixen a diferents àmbits, seguirem endavant i no ens aturaran per molt que alguns intentin o bé tapar la nostra manera o tapar la nostra voluntat de manifestar-nos ni intentant posar-nos por al cos, que evidentment això no passa, no?